Ara us explicaré la part de la interconsulta clínica sense pacient, que cada vegada en diferents territoris comencem a fer més. I recordar-vos que queda a la part inferior, el tema de la interconsulta clínica sense pacient. Aquí podríem veure el document adjunt, inclús la fotografia adjunta. On podem saber com està aquest document pendent? El trobaríem en les alertes clíniques i en les alertes clíniques en la part de l'hospital, perquè de fet fem aquesta interconsulta amb l'hospital, podríem veure com està, si tenim ja el resultat de la informació que ens han d'enviar o no. Aquí veuríem l'informe. I també a la part dels avisos podríem veure aquest document. Des del MEAP també tenim accés en aquest document. I aquí tenim el resultat on tenim la interconsulta.